ningú sap com està reaccionant aquesta malaltia i jo m'haig d'exposar i si em contagio. I si contagio la meva família, i si em moro. Clar, teníem molta por i seguim tenint por. El que passa que, clar, portem un any amb això i ja hem normalitzat aquesta por, potser. Però els primers dies era terrible i cada cop apareixien més casos i cada cop tenies més por perquè deies, bueno, això ha arribat i això va en sèrio, no? I què passarà? Molta, molta por. Tots estàvem patint el mateix. Aleshores fèiem molt, molt d'equip, molta pinya, i entre nosaltres parlàvem, entre nosaltres podíem expressar aquesta por, aquests sentiments, l'angoixa de dir, ostres, ara què? I has entrat? I què passa? I et trobes bé? No estàvem preparats. A l'inici va ser bastant dur. O sigui, és bastant dur ja del fet de col·locar-te una mascareta i de tenir que mantenir un espai entre les persones, és un xoc una miqueta important pel teu cap, quan no estàs acostumat a aquest impacte, no? I de cara a la feina, doncs va ser un moment durillo, la veritat, perquè, clar, s'anava a intervencions a domicilis i, posteriorment, aquella intervenció, el resultat era una persona, bueno, una persona que havia, finalment, va mort, o sigui, i no era una, ni dos, ni tres. Llavors, no deixa de ser dur. Per molt que tu diguis, bueno, l'uniforme t'acostuma a alguna cosa, l'uniforme no t'acostuma a aquesta vivència. No només el volum de feina que estan tenint, que és desbordant, sinó és l'impacte tan gran que és el tipus de feina i de dificultats amb les que s'estan trobant. Personal sanitari, serveis socials, policia, és això, tots els que estan a primera línia, no? I és, llavors és, hi ha també un sentiment de desesperança. És, vale, jo puc aguantar, però fins quan he d'aguantar? Puc doblar torns, però fins quan he de doblar torns? M'estan dient que portaran una solució, però no l'acaben de portar. Llavors és l'esgotament, el cremar-se, és molt, molt, molt palès. I s'hauria de cuidar, sí, s'hauria de cuidar. Perquè és el valor dels professionals que estan atenent és enorme. Perquè, bueno, hem viscut això, no?, de moltes persones, com bé dèiem, no?, que no han pogut sortir. I aquella persona havia vingut perquè es trobava una mica malament. I empitjoraven en minuts. I ja no sortien. I com li deies a la família, no?, que no, la teva mare, que venia que es trobava una mica així, ara mor. Molt dur, i no t'has pogut acomiadar d'ella. Jo això és el que pitjor he portat, el que pitjor he portat. També és cert que penso que la Covid ens ha servit per, no?, per visualitzar, no?, aquesta tasca que moltes dones fan i que fins ara passava desapercebut, o no es tenia en valor. I poso, per exemple, les auxiliars de geriatria de residències de gent gran. Ves mucho más la importancia de trabajar ahora mismo en ese espacio, todo lo que tienen que pasar, todo el estrés que deben de tener en estos momentos de pandemia. Sí, o sea, quizá esto, dentro de lo malo de la pandemia, eso algo bueno que ha sido es que se valore más este sector y a las mujeres que trabajan en él. Però sí que a nivell polític, a nivell de sous i altres històries que haurien de tenir un reconeixement molt més important. Quan arribaven les 8 del vespre era com una festa, no? Perquè tenim una finestra, sortíem a la finestra, agafàvem les casseroles, fèiem tot el soroll que podíem. Aplaudia des del cor i a més m'agradava fer soroll perquè allò era, i perquè teníem necessitat de fer coses, no? Jo he plorat molt a les 8 de la tarda, perquè clar, era com, bueno, ja que no podem fer res per ells, pues els aplaudim. Ens donava molta, molta força, molta. Però després ens van desconfinar, la societat es va comportar com es va comportar i nosaltres vam pensar, tota aquesta feina que estem fent, tot el que m'esteu agraint, ara ho esteu llançant en orris. Y igualmente salir y aplaudirles igual que hacíamos antes, porque siguen pasándolo mal aunque no estemos confinados. Y si no sabemos aplaudir, por lo menos hacerles caso, ¿no? De las recomendaciones, de todo lo que nos dicen. Si més que no totes les hores que fan, és tot això que estan vivint.
tot això que, o sigui, per mi és suportar tot aquest dolor que estan suportant de la separació, per mi és molt, molt més bèstia que l'exposició i que les hores que puguis estar fent a l'hospital. Les infermeres són unes heroïnes. Sí, són unes cracs i conec a vàries i és que és per admirar. Jo parlo per mi, però a mi m'ha fet un impacte psicològic i emocional molt fort i acabes amb molta angoixa. I recordar tots els casos que hem viscut, hi ha casos que són molt personals, no? Que encara tinc imatges de les cares de les persones i jo he sortit de la feina plorant molts dies. I encara quan ho recordes t'emociones i fa molta, molta pena. No sé.